Bé, habitualment molts videoblogs els fem sobre temes festius, temes de lleure, temes d'economia, temes de feina, de treball, però precisament avui doncs, l'hem volgut fer sobre un tema de màxima sensibilitat en aquest moment a la societat, que és com s'atenen a les persones més desvalgudes i les persones més necessitades. Avui aquestes imatges que veieu estan agafades a la Barceloneta, al barri de la Barceloneta de Barcelona, una entitat doncs, que són les Filles de la Caritat, i una finalitat que és l'obra social que duen a terme i bàsicament orientada a persones que estan en risc d'exclusió o en risc, diguem-ne, de quedar marginades a dintre de la societat. La crisi econòmica està colpejant en aquest sentit, cada vegada hi ha més gent en aquestes condicions de màxima necessitat i és molt important que una societat, un país, en aquest cas Catalunya, doncs, demostri la seva vocació de servei de cara a aquesta gent, no? Jo algunes vegades he recordat que la qualitat d'un país es medeix per les seves carreteres, les seves telecomunicacions, la seva arquitectura i moltes altres coses. Però la qualitat intrínseca, l'ànima d'un país, es medeix per la seva capacitat d'atendre la gent que realment ho necessita més, no? I jo he de subratllar en aquest videoblog que hi ha molta gent del nostre país i de la nostra societat que té una vocació gran des del punt de vista del servei a les persones i que a més a més ho fan de forma absolutament anònima, no? Sense cap tipus de càrrec, sense cap tipus de protagonisme, sense sortir mai als mitjans de comunicació, i la societat de qualitat, l'ànima de la societat, són aquest tipus de gent.